La vaca Connie. El petit peix. Era un matí esplèndid i el sol brillava sobre el camp. La Connie i en Patch van decidir anar a passejar al bosc. Al riu van veure un espiadimonis volant sobre l'aigua resplendent. Oh, mira, Connie! No trobes que avui hi ha molta aigua al riu? Sí, és veritat, i és molt clara. Vinga, anem a banyar-nos una estona. La Connie i en Patch van córrer cap a la part més fonda del riu. Mentre un insecte molt curiós saltava sobre una fulla, els dos amics van xipollejar en l'aigua clara i fresca. Aleshores, un peixet molt simpàtic se'ls va acostar nedant. Ah, mira, un peixet! Hola, aletes! Hola, parella, que content que estic de veure-us. Què fas nedant tot sol pel riu? Que no vas amb els teus amics? Són més amunt del riu. És que me n'he separat i ara no puc tornar. Oh, no! I per què no proves de nedar riu amunt? Perquè el corrent és massa fort per les meves aletes. Tranquil, no t'amoïnis, que nosaltres t'ajudarem a tornar amb els teus amics. Ja sé què farem. En Patch i jo buscarem un recipient i l'omplirem d'aigua. I t'hi durem a dins. I així et portarem riu amunt, on hi ha els teus amics. Vinga, Patch, anem a buscar alguna cosa per omplir-la d'aigua. Segur que la trobem de seguida. Els dos amics volien ajudar el peixet i es van posar en marxa de seguida. A prop d'allà, l'abella Berta estava enfeinada recollint nèctar i portant-lo al rusc per fer mel. La Connie i en Patch la van anar a veure. Ostres, mira això! Has vist quin pot de mel més gros que té la Berta? Vist que si en traiem la mel el podem omplir amb aigua i portar-hi el peixet a dins. Però com que el pot de mel era de la Berta, primer la Connie li va demanar permís. Berta, que ens deixaries el pot perquè puguem ajudar el nostre amic Aletes? M'agradaria ajudar-vos, però m'ha costat moltes hores de feina omplir aquest pot de mel perquè en mengin els meus petits. El necessito per tenir-hi la mel. Esclar, i no saps pas on podríem trobar algun altre recipient per transportar-hi l'aletes? Podríeu anar a la granja. Si els hi demaneu als animals de la granja que us ajudin, estic segura que us trobaran alguna cosa. Esclar, ben pensat, no se'ns havia acudit. Segur que a la granja trobarem algun recipient. La Connie i en Patch van donar les gràcies a la Berta perquè els havia ajudat molt i se'n van anar cap a la granja. Quan hi van arribar, van anar a veure l'ànega dona, que era a la vora del llac covant els ous. La Connie i en Patch li van preguntar si sabia on podien trobar un recipient. Necessitem un recipient per portar el peix aleta riu amunt perquè pugui jugar amb els seus amics. Deixeu-me pensar. Calla, ja ho sé, allà hi ha una galleda vella, ja la podeu agafar. Que bé, visca! Moltes gràcies, dona! No es mereixen, espero que us serveixi per ajudar el vostre amic. Adéu i gràcies. Els dos amics van anar a agafar la galleda. Primer potser que mirem si hi ha alguna cosa dins. La Connie va tombar la galleda i, quina sorpresa, en va sortir el cranc George. Hola, amics meus, estic content de veure-us. Ha! Quina sorpresa! No ens esperàvem trobar-te la galleda. Que ens la podries deixar un moment, sisplau. I és clar que sí, només m'hi he ficat per fer una becaina. Moltes gràcies, George. Ens has fet un gran favor. Tot seguit, la Connie i en Patch van baixar al riu a omplir la galleda amb aigua. Els dos amics estaven molt contents. Per fi podrien ajudar el peix aletes.
Però de cop i volta la Connie es va adonar que la galleda tenia un forat. Ostres, ens ha escapat tota l'aigua. Quina pega! Haurem de buscar un altre recipient perquè amb una galleda foradada no fem res. Tot i que la Connie es va posar una mica trista, ella i en Patch es van posar en marxa de seguida. En George es va tornar a enfilar la galleda i s'hi va posar a dormir. Començava a ser una mica complicat trobar un recipient. Al cap d'un moment, però, els dos amics es van trobar en Wally. Quina síndria més deliciosa que m'acabo de menjar. Mira, la pela de la síndria serà un recipient perfecte. La Connie va preguntar a en Wally si podien agafar la pela de síndria per ajudar a l'Aletes. Apa, que bé! Ara sí que podrem portar l'Aletes riu amunt. La Connie i en Patch van donar les gràcies a en Wally. Després van agafar l'Aletes i van córrer riu amunt per la riba. Els altres peixos van estar molt contents de veure el seu amic Aletes, que es va capbussar al riu amb ells. Hola, Aletes, que content que estic de veure't. La Connie i en Patch m'han portat riu amunt. T'hem trobat molt a faltar. Gràcies per ajudar, l'Aletes. Sou uns amics de debò. Ho hem fet amb molt de gust i ens ho hem passat molt bé. Sí, és fantàstic tornar-vos a veure tots els peixos junts i jugant al riu. El peixet va estar molt orgullós de tenir dos bons amics com la Connie i en Patch. Aquell vespre, quan se'n va anar a dormir, la Connie va estar molt contenta perquè havia pogut ajudar l'Aletes. No hi ha res millor que ajudar a un amic necessitat. Bona nit, Connie.